Ningú tenim en casa un policia per evitar que matem el veí, veritat? Com se controla que no matem el veí? No se controla que no matem el veí, però no matem el veí no perquè ho diga el Codi Penal. No matem el veí perquè està mal. Perquè el no mataràs és molt més vell que el Codi Penal. És el que ha d'entendre la societat ara, que aquestes normes naixen la seva legitimitat de lo que està bé i lo que està mal en aquest moment. I tots diuen, ai, i com se controla això? I com se va penalitzar si se contravé tal? Com se va penalitzar? I tant que se va penalitzar, perquè si així mos juntem fora de lo que està bé en aquest moment, que el contagi està descontrolat, i que algú morirà. Quina és la pena de contravindre esta norma? Que algú morirà. Lo que no sabem és qui. I entonces, ¿cómo se va a controlar esto? Pues no res. El que hagi contravingut la norma, s'hagi ajuntat i s'hagi mort la germana per un contagi, per mantenir unes relacions socials que estan fora de la norma, o de les recomanacions, ja tindrà temps, ja, tota la vida, de mirar els seus nebots orfes. Si és que això no és una qüestió de que te vagin a posar una multa, si és que aquesta és la qüestió, que se te pot morir un germà, una amiga, ta mare, ta abuela. Quina és la pena? La mort. La pena de mort. Però sense saber a qui li toca. És clar, jo de veres, este marc de no se sap com se va a controlar, ni com se va a sancionar, ni si hay que denunciar. És que no hi ha que denunciar res, si lo que s'ha de quedar cada uno en sa casa. I anar a treballar a escola i a casa. A comprar les coses essencials i a casa. Per què hem de frenar este contagi? Perquè quanta gent coneixen vostès ja al seu voltant que estan contagiats i la família sencera? Juntar-se en este moment és un perill molt gran i per això anem a ficar una norma. Que hi haurà gent que la incomplirà? Pues sí. I a lo millor tenen tota la vida per penedir-se d'haver-la incomplit.